N'estem fartes de fer pedagogia a qui no vol escoltar. Hem perdut la por i hem guanyat la força, les ganes i la convicció. Perquè som protagonistes i responsables de la nostra història. Som moltes i totes diferents. Però cal posar en comú les necessitats des del carrer. Allà on resistir, per aixecar la república i aprendre a ser poble. Perquè resistir és la suma de molts substantius. La constància de baixar cada dia a la plaça. La persistència de no deixar d'ocupar els carrers. La voluntat d'autoorganitzar-nos per a la mobilització. La determinació de construir de forma col·lectiva un futur més digne. La decisió d'exercir la plena sobirania davant aquells que ens volen súbdits. Perquè la república la farem, amb la certesa de saber que l'única forma d'arribar ben amunt és partint des de baix. Aixequem la república.